Jo estic molt a favor que puguem anar al metge o al pediatre i ens hi puguem dirigir en català. És bàsic per tothom, però sobretot per la gent gran i també pels nens petits, perquè els fills de pares catalanoparlants no aprenen el castellà fins que no van a la primària i, esclar, és bàsic que li puguin dir al metge què els hi passa. És un moment íntim que és molt important que hi hagi una comunicació fluida. Dir segons quines coses és important que les puguis dir en la teva llengua materna. Com ho podem fer? Doncs és molt fàcil. Senzillament només caldria que abans de triar metge o pediatre sabéssim d'entrada si entén i parla el català o no. I llavors així ja ens hi podríem sentir còmodes i no hi hauria aquestes situacions de vegades que els pares els hem de fer de traductors als nens perquè hi hagi una comunicació entre el pediatre i l'infant. És una proposta molt senzilla, com la majoria del llibre de Molt a favor, que són propostes, si volem, petites, però fàcils de dur a terme i que moltes vegades no suposen cap cost complementari.